Tinc 59 anys, fa molts anys que vinc aquí i és l'única activitat que faig durant tot el dia. Tinc 31 anys i estic a l'escola dels fa 4 anys i vinc a aprendre i a relacionar-me amb els meus companys. El nostre projecte educatiu contribueix a la millora de les actituds, aptituds, habilitats i capacitats de les persones amb intel·ligència límit o discapacitat intel·lectual, tenint en compte la perspectiva holística i el seu desenvolupament humà. El que oferim a l'escola d'adults és una activitat formativa, educativa i social, ja que compleix els objectius de donar eines per potenciar la seva autonomia i millorar la qualitat de vida.